un campament prop de la Llun, precisament per protestar, i quan va venir l'exèrcit marroquí a desallotjar-lo, i de la manera que ho va fer, això va derivar en tot el que ara, dia a dia, estem veient. No ho acabem de poder veure del tot perquè no arriba bé la informació. Però, clar, a veure, hi va haver un moment que l'exèrcit marroquí va fer fora a tots aquests sahrauís i ara, com et deia, no arriba la informació, els periodistes estan sent tots reprimits, no hi ha llibertat d'informació. Fins a quin punt és important que arribi tota la informació aquesta fins aquí, fins a Espanya, fins a França, sobretot, que són els països que informen més? És molt important. El que passa és que has de veure que Espanya, tant Espanya com a França, com a Estats Units, tenen interessos econòmics. Tenen uns interessos molt econòmics que sobrepassen la barrera humana, que ells no els importa fer pressió al Marroc. Si el Marroc tingués una pressió internacional bastant forta, segur, segur, segur que entraria alguns periodistes per poder donar la realitat. El Marroc, el dia 8 de novembre, va tancar tota l'entrada a periodistes, i a més això ja no va ser el 8 de novembre, això ja porta molts anys. Tots els periodistes estan vigilats, i no només els periodistes, sinó els civils saharauis que estan allà, els que velen per als drets humans també estan vigilats, els retiren les càmeres, els mòbils, registren les cases, o sigui, és un assaig per no perquè la realitat no arribi al món exterior, perquè això perjudica la imatge del rei del Marroc. I arribaran imatges, i arribaran vídeos, i si la ONU i organismes internacionals no actuen i no prenen per la mà dura, el poble saharaui ho ha de fer, i ho farà. Vale? Perquè van donar un any perquè ja es respectin els drets humans, com a mínim, i donar solució a aquest problema, i si no es farà, el poble saharaui donarà, i arribaran vídeos. No sé si vas veure el ministre de l'Interior marroquí i el Rubalcaba d'aquí d'Espanya i la reunió. Aquí No precisament no estan sé actuant, és això. si la vas veure o no, però va ser molt vergonyosa, perquè va de patot, els periodistes li van preguntar i va dir que no sabia res i no volia donar explicacions. I no pot dir que un ministre doni unes explicacions sinceres i clares quan tu no dones la cara ni expliques el que va passar. El que va passar allà és molt greu i viola molt, molt, molt els drets humans. No pot ser, és impossible que hi hagin 10 policies morts i un civil mort. Això no pot creure ningú, perquè hi havia a prop de 2.000 persones allà, a aquest campament. Indefenses, la majoria eren dones, nens i joves. I els fundadors d'aquests campaments, que eren joves licenciats a l'estranger, estan perseguits i estan en busca i captura. Què li diries al Rubalcaba si el tinguessis ara aquí? Realment el que li diria és posar-se en la nostra pell, no oblidar-se de la responsabilitat moral, humana i legal que té el poble, l'estat espanyol amb el poble saharaui. Realment no podem deixar que un país estigui violant dia, hores, segons, minuts, els drets humans, i tan clars i tan visibles com avui en dia. Estem al segle XXI, per favor, posar-se a la pell dels demés. Som humans, això és el més important. I ja una mica per acabar, també aquest conflicte s'haurà d'acabar en algun moment. Quan creus que s'acabarà? Al final, els sahrauís sembla que no cediran, el Marroc sembla que tampoc, hi ha d'haver un punt d'acord. Creus que al final el Marroc acabarà aconseguint aquest referèndum que es diu? Mira, hi ha una cosa que hem d'entendre tots, i és que el poble saharaui no té una cultura, una identitat i una personalitat arraigada. És una realitat, és un país que s'ha de construir, és un país que forma part de la Unió Africana i és una societat que li ha de donar el seu dret per escollir el que vol. Realment és escollir el que vol.
Si el polisari, el front polisari, que és el representant legal del poble saharaui, va dir deixem-nos de qualsevol cosa, fem un referèndum i si els saharauis volen ser del Marroc, que siguin del Marroc. I si volen ser saharauis, que ho decideixin això. Això el Marroc no ho va acceptar. Per tant, ara el Marroc el que vol és una autonomia dintre del Marroc. I nosaltres el que volem és l'autodeterminació del poble saharaui. Ara mateix jo crec que el Marroc seguirà insistint que vol l'autonomia, seguirà, però nosaltres, si no es dona una solució ràpida, hem d'anar a lluitar, a agafar les armes i a lluitar contra el Marroc, perquè és el nostre enemic, perquè és un invasor i és un poble, és un... perquè parlo del monarca, perquè el poble no té tota la culpa realment, el que té la culpa i decideix tot és el rei, en aquest cas del Marroc. Si no ho fa, nosaltres hem de lluitar, hem d'agafar les armes i anar a lluitar contra... alliberar la nostra terra, que és el que volem. Simplement ser lliure. És molt, molt, molt difícil estar lluny i no tenir una identitat, no tenir la teva terra. Imagina't, hi ha quasi dos o tres generacions que mai, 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 mai han vist la seva terra. Que mai. Això és una cosa que no t'ho pots ni imaginar. No tens un passaport, no tens una nacionalitat, no tens una terra que pots anar, que tal. Això és molt important per al poble saharaui, és el que vol. Volem ser lliures en la nostra terra i que ens respectin els drets humans. Tan fàcil i tan senzill. Bé, doncs nosaltres ho deixaríem aquí, si et queda alguna cosa pendent. Si vols deixar algun missatge als saharauis, tant que viuen aquí i que estan patint des de la distància com els que viuen allà, doncs endavant. I si no, ja doncs, ens trobaríem a la següent entrevista. Bueno, simplement agraeixo el vostre interès per aquesta causa i sé que hi ha molta gent de la societat d'aquí de Cardedeu que lluita i que dona suport al poble saharaui a la causa. Estic molt agraït, de veritat, que nosaltres això ens fa molt forts i ens dona suport saber que hi ha societat i gent que ens dona suport realment amb tots els mitjans, tant de suport com de sensibilització, i agraeixo molt. I als saharauis que seguirem lluitant i el Sahara serà lliure, inshallah, si Dios quiere. Bé, doncs moltes gràcies. Ens retrobem amb vostès la setmana que ve, a la propera...